L'altra cara de la moneda és el sector llibreter. El gremi assegura que enguany la crisi els ha passat de llarg. Comença un nou any i és moment de fer valoracions. El gremi de llibreters, malgrat que la seva campanya acabarà passat Sant Sebastià, fa una valoració positiva del 2010. És un sector en el qual feim feina la gent que m'agrada el llibre. No la gent que m'agrada fer del bé, sinó la gent que m'agrada el llibre. I és vera que amb aquests termes no hi ha crisi. Sempre som els mateixos i m'atreveix que dir que qualque dia he estat mirant l'estadística anant per damunt de l'any passat. Els gèneres més venuts són la narrativa i els llibres d'història, i el lector potencial són les dones fadrines d'entre 25 i 45 anys. Però els aficionats a la lectura són clients fidels de les llibreries. La llengua tampoc és un impediment. La persona que aprecia la literatura no mira els idiomes, tant és. Aquí tothom té clar que en García Márquez s'ha de llegir en castellà i tothom té clar que Tirant lo Blanc s'ha de llegir en català. Aquí de dins aquestes coses no. A lo millor de fora la gent se pega per bajanades, però aquí de dins no. Aquí dins la gent té seny i sap on ha de agafar llibres i com, no? Les llengües no separen, aquí m'ho junten. Els establiments de les illes han mantingut el seu volum de negoci durant l'any passat. En alguns casos han baixat les vendes d'una manera mínima, entre un 5 i un 10%. Per tant, el sector afirma que la cultura no està en crisi. La cultura tot està en crisi sempre, perquè la cultura és el pensament, i el pensament ha d'estar en tensió contínuament, si això entra per crisi. Si la crisi és de que la gent no s'interessa per la cultura, jo crec que això no és cert.